Vaig començar fent el doctorat a la Universitat de Deusto, perquè jo sóc de Bilbao, i vaig fer el doctorat en Ciències Polítiques i Sociologia, i bueno, sóc llicenciada també en Ciències Polítiques i Sociologia per la mateixa universitat. Part del doctorat el vaig dur a terme a la Universitat de Michigan, en el que és l'Institut for Social Research d'aquesta universitat i en el Center for Political Studies. Allà vaig aprendre molt de metodologia i bueno, en la UOC ja porto més d'una dècada i aquí és on vaig fer un gir en el que és la meva trajectòria de recerca i acadèmica, no? Perquè abans d'arribar aquí a la UOC estava molt centrada en la participació electrònica en general, perdó, la participació política, en el que és tant participació política a nivell individual com a nivell de moviments socials i de partits polítics. La tesi la vaig fer sobre la participació política al País Basc. A la UOC ja vaig centrar-me més en temes d'internet, no? I per això em dedico a la participació política online. I bueno, arrel d'aquí pues, van sorgir diferents projectes d'I+D. La participació que puguem tenir ara online està molt relacionada amb la presencial. Hi ha molta gent que fa les dues vessants, que són històrics de l'activisme, de la protesta, o bueno, que sempre han votat i que ara estan demanant el correu el votar per votar electrònicament perquè els resulta més fàcil fer-ho des de casa, no? Però en realitat, si no poguéssim, és el que passa, ara no podem votar per urna electrònica o de manera digital des de casa, i el que fem és anem presencialment a les urnes i això ho continuarem fent, no? No és una cosa que... Són complementàries, no? Nosaltres que hem analitzat el Pla d'Acció Municipal de Barcelona, van participar 20.000 persones i les iniciatives van ser 11.000. Vale? 11.000 propostes, 11.000 propostes amb una participació de 20.000 persones. Doncs això, com si diguéssim, manegar-lo, no? Per part d'un ajuntament, encara que sigui el de Barcelona, que té un gran pressupost, és molt complicat, perquè clar, això ho has d'agregar, has de seleccionar, has de filtrar i ho has de fer d'una manera el més transparent i democràtic possible. No? No és qüestió de rebutjar certes iniciatives, acceptar altres segons el que a tu t'interessa, sinó que has d'agregar aquests interessos, has de parlar amb els que han iniciat aquesta proposta, has de donar-los un feedback. Jo crec que el cas aquest que parlem de les plataformes de l'Ajuntament de Barcelona o de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, el que és el disseny tècnic de la plataforma jo crec que és una bona pràctica molt clarament, perquè bueno, té unes funcionalitats que es poden canviar segons vagin funcionant bé o no. I doncs això permet... es poden canviar de manera molt fàcil, perquè és software lliure i té una estructura que és molt fàcil de manipular. No? I doncs aleshores no és una estructura rígida, és una estructura que s'adapta al llarg del temps. Aquest tipus d'iniciatives s'estan desenvolupant en altres països que podríem dir que són més petits, igual que Espanya. No? Bueno, s'ha fet a Islàndia, s'està fent a Finlàndia... clar, són països nòrdics, amb una tradició participativa ja de moltes dècades, amb una cultura igual democràtica, podríem dir més establerta, que igual el que succeeix a Espanya, no? Però bueno, igual a nivell de Catalunya es podria fer, que també en aquest sentit és un país més petit, no? O es pot fer a nivell del, per exemple, del País Basc, ho dic perquè, o també a nivell, per exemple, de la Comunitat de Madrid es podria fer, no? Perquè són, bueno, són ja entorns amb un nombre de població pues, ja més abastable, no? Que no el que seria un país sencer, no? O el que seria, no sé, la Unió Europea en el seu conjunt, no?
I, bueno, I ara el projecte aquest de DEMOC jo crec que també té un bon futur, no? Perquè hi ha molt interès. A veure, pot haver interès a nivell científic i sí que ens han convidat a fer exposicions dels resultats a congressos importants, per exemple l'ICPR, no? Que és el congrés més important de ciència política que tenim a Europa. I bueno, hi ha possibilitats de col·laboracions també amb l'Oxford Internet Institute. O sigui, tenim diferents futurs científics aquí, però també a nivell d'utilitat social és perquè interessa a les administracions públiques. Per posar-te un exemple molt simple, però em refereixo que, no sé, totes aquestes protestes que hi ha hagut darrerament, o la vaga, etc., jo crec que bueno, aquí hi ha un gran paper per part de les ciències socials en moltes ocasions d'haver igual denunciat o descobert la falsedat d'altres estudis igual pretesament científics més de les ciències dures i bueno, perquè ells tenen un seguit de metodologies, nosaltres tenim un altre tipus de metodologies que moltes vegades és semblant a les que els fan servir, però també tenim una dimensió humanista que ens permet igual fer un pensament crític que igual aquestes altres ciències no les tenen. I doncs, jo crec que, un altre cop, són maneres de veure la realitat social complementàries, però si només existissin bueno, les ciències físiques o les ciències matemàtiques, tot aquest món social es veuria d'una manera totalment diferent. Penso que gràcies a les ciències socials, no només estic parlant de la sociologia o la ciència política, sinó totes les ciències socials en general, són molt necessàries pel funcionament social. Sí, mira, jo crec que us podria comentar igual tres llibres. El primer, precisament, al fil del que he estat comentant abans, es diu Invitation to Sociology. Mira, el tinc aquí. No sé si el podries... bueno, està una mica gastadet i és de segona mà. bueno, aquest és un dels primers llibres que jo em vaig llegir quan estava fent la carrera. Invitation to Sociology and Humanistic Perspective, d'un autor molt reconegut, que és Peter Berger. És un llibre de l'any 63. És un clàssic. I doncs, precisament el que comenta és que en les ciències socials, en la sociologia o en la ciència política, hem de fer servir la metodologia científica pròpia de les ciències naturals, la metodologia més empírica, la metodologia que es basa en dades, amb anàlisis estadístics, amb tècniques quantitatives, però sense perdre mai la dimensió humanista. El següent llibre que recomanaria és aquest, Les bases del Big Data. ¿Vale? Aquest llibre és de l'any 2015 i bueno, a mi precisament, com vinc de les ciències socials i estic fent network analysis i treballo amb Big Data, doncs perquè analitzo xarxes socials, dades de Twitter i també les dades de participació de les plataformes, són milers i milers d'usuaris, milers i milers de tuits, i doncs, bueno, això és el que s'anomena ara Big Data. I és un llibre molt interessant, no és el que us comento, no és per experts, és per persones que no saben res d'informàtica, i et dona un mapa de lo que és l'evolució del emmagatzemament de dades des dels primers ordinadors, des de la primera època d'internet, primers ordinadors i la primera època d'internet, fins ara mateix. I després, l'últim llibre, que no el tinc aquí, es diu Slow Professor, Challenging the Culture of Speed in Academy. Bueno, jo recomano aquest llibre, sobretot per a les persones que porten ja un cert temps en el món acadèmic, i també el recomanaria bueno, pues perquè els que manen en les universitats també se'l llegeixin. Aquest llibre, en la portada surt un cargol, i bueno, és el moviment aquest que suposo que molts coneixem, no? De l'slow food o slow economy, passat també al món, traspassat al món de l'acadèmia, pues perquè realment
En el món acadèmic les expectatives són molt altes, les expectatives de la institució cap al professor i l'investigador són molt altes, també les expectatives que tu mateix com a investigador o com a investigadora t'imposes són a vegades excessivament altes i doncs això té unes repercussions que són importants, no? I també té repercussions en la qualitat de la feina que fas.